Al costat del més gran estuari d'Europa, aquí es troba el poble de Cars, capital vitivinícola del Bleiais i la seva església romànica del segle XI i XII, notable per les seves teules vidriades. A la sala de festes totalment renovada que l'associació Confluència de Arts presenta l'exposició titulada Art Creativin. És una trobada improbable entre artistes en arts creatius, que es reuneixen per primera vegada amb un viticultor d'excel·lència del territori bleiais. Una primera també, amb aquesta exposició de ceràmica negra de Verdú, poble català i capital vitivinícola de l'Urgell. Aquest petit poble medieval està agermanat amb Cars. En el marc de l'agermanament, el president fundador de la Confluència des Arts, Claude Carlier, lliurarà a l'alcalde, Xavier Zorrilla, el retrat commemoratiu oficial d'aquest esdeveniment, realitzat amb la seva homòloga Georgina Procter-Panet, alcaldessa de Verdú. Durant aquests 2 dies, Art Creativin va rebre molts visitants per conèixer els artistes. L'Ussa Carlier es recupera i dona nova vida als objectes rebutjats. Des de taps d'ampolla fins a olles de iogurt, aquest artista amb una imaginació desbordant, ofereix una nova visió artística a aquestes creacions. Aitxa Xullet Xic i les seves vinarelles, el que podria ser més natural per a aquest artista utilitzar el vi, per sublimar la dona, a la capital del vi de Bleiais. L'ou d'Oremus. Aquí teniu una selecció de les seves obres, barrejant elements naturals i tècniques ancestrals, però també les noves tecnologies, però sempre en comunió amb la natura. Chantal Cusca és especialista en papiroflèxia i plegat japonès, una nova vida per al paper reciclat en un colorit estant. Jérôme Pascal, ferrer artesà convertit en artista inspirat en la natura i més concretament en els animals. Metall sempre. Amb Didier Vignaud, que recicla peces mecàniques, des de rodaments de boles fins a rodes de bicicleta per crear obres excepcionals.
Cédric Bergeron, artista i creador de vins, representava els seus amics enòlegs catalans, Flavia Serret, del celler Cercavins de Verdú, i Xavier Noguer, del celler Clausurat de Peguera del Vilosell. Va ser la primera edició d'Art Creative in India Cars, que ara pensa l'associació Confluència des Arts, per presentar-la a Verdú.